Hola, em diuen Miquel Gil, pertany al sector cultural, soc músic i m'agradaria aprofitar este vídeo per a felicitar-vos el 1 del maig a tota la classe treballadora i especialment als sectors que heu estat ara al peu del canó durant este estat d'alarma, al sector sanitari, al sector logístic, a tots aquells que esteu en les tendes i esteu en les botigues i que d'alguna en les farmàcies, tots aquells que esteu cuidant-nos, que esteu cuidant-nos durant estos dies. Això passarà, això arribarà un moment que passarà, d'una manera o d'una altra, qui sap? No ens servirà per a lo millor reflexionar un poc i rellançar l'agricultura, rellançar la indústria que tant han patit amb aquesta globalització que com sempre semblava que anava a ser la panacea però que no deixa de ser un altre invent capitalista. Això, com us dic, passarà i jo crec que traurem el cap i el traurem el cap com sempre gràcies a la classe treballadora. Vinga, molt bon 1 de maig i cuideu-vos, sobretot cuideu-vos.